El passat mes de novembre vam presentar a l'Associació Catalana de Municipis, a través de la Fundació Transparència i Bon Govern, una guia perquè els ens locals tinguessin fàcil elaborar els plans d'integritat en les seves organitzacions. A través d'aquests 5 mesos que han passat hem pogut actualitzar aquesta guia, també s'han modificat alguns aspectes que s'havien d'ampliar i finalment presentem doncs, la nova edició, aquesta nova edició que aquesta vegada hem fet en paper i que estarà a disposició de tots els ens locals com l'altra vegada, però aquesta vegada no només a tots els ens locals. El novembre ens vau demanar més de 300 ajuntaments la guia per poder elaborar aquests plans i ara hem tingut moltes sol·licituds també del món privat, del món acadèmic i el que farem és ja tenir-ho al nostre web en obert i per tant tothom que vulgui podrà disposar d'aquesta guia que incorpora, i ho recordem, els plans també de mesures antifrau que tots els ens que han d'executar fons europeus del Next Generation han de disposar. Per tant, tenim aquesta novetat i també que en els propers mesos tindrem a disposició una adaptació de la guia pels consells comarcals. Farem una prova pilota amb 2 consells, el Consell de l'Alt Penedès i el Consell del Vallès Occidental, i a partir d'aquí ampliarem la guia perquè les especificitats que hi ha en els consells comarcals, els riscos diferents que hi ha en la governabilitat dels consells comarcals, també tinguin sortida en aquesta guia. Bé, i finalment, d'aquí ben poc, el mes d'abril, presentarem la guia d'autoavaluació també per elaborar plans d'integritat amb una eina digital que estem elaborant conjuntament en conveni amb el Consorci de l'Administració Oberta de Catalunya. Serà una eina precisament per primer de tot, abans de començar a fer els plans, fer una autoavaluació d'una manera senzilla que ens doni una sèrie de pautes per després poder fer els plans d'integritat i tot això de manera digital, d'una manera molt intuïtiva i que també estarà en obert a disposició i gratuïtament, evidentment, a disposició de tothom qui vulgui disposar.